Jo crec que hauries de deixar-te anar una mica més, saps? Com fluir. No et preocupis i flueix. No sap fluir, no vol fluir i odia que li diguin que ha de fluir. Crec que flueix és la paraula que més odio del món. Però com et vaig dir al primer capítol, he fet molta teràpia, molt journaling, he llegit molta psicologia, així que he descobert d'on em ve aquesta rivalitat. Sí, què passa que no ho he descobert d'aquesta manera. Ho he descobert observant altres persones com jo. Us presento el retrat d'una antifluïdora. No sé, antifluïdora. Ja està. Li diuen sempre que és massa sensible. També és molt perfeccionista, és organitzada, planificadora. També és molt ansiosa, això sí, i una mica poruga. I ara ve el millor. Tot això porta uns certs problemes. Aquesta persona no es deixa ajudar. A més, és molt rígida, i costa adaptar-se al context. A més, sempre vol tenir la raó, procrastina, és una maniàtica i controladora. Tu no saps la de vegades que m'han dit que he d'aprendre a fluir. T'has de deixar anar, has d'aprendre, has de canviar. Però saps què és el millor? Que jo no vull fluir. A mi m'agrada ser així. Soc així perquè m'ajuda. Així en la intimitat diré que m'ajuda a mitges. Crec que és una eina que vaig desenvolupar com a resposta a algun trauma. No tinc clar quin trauma, però aquí està. Deu ser això. Anys més tard, tenint ja el diagnòstic d'autisme i iniciant la meva consulta professional, vaig poder validar moltes experiències que ja coneixia de prop. Llums, sons, textures i olors concretes que es fan insuportables. Sentir-se com un alienígena a l'escola, la feina, la família, amb relacions socials forçades i fingides per poder encaixar. La sensació que tot va massa ràpid, que no atrapo, que encadeno cicles de depressió, ansietat, fins i tot de vegades acompanyats d'altres diagnòstics. Mode supervivència. Sentir que en qualsevol moment pataré i tot el que tant m'ha costat d'aconseguir es perdrà. I fibromiàlgia, trastorns digestius, immunitaris, fatiga crònica, trastorns de la conducta alimentària i un llarg etcètera. I com tu fas per portar tot això? Doncs res, evitant situacions, sortir poc, intentar no cridar l'atenció, llavors m'esforço molt. Intento prevenir molt el que passarà. Soc molt previsora, molt organitzada. I de cop encaixa. Què? No ets sensible emocionalment. Estic sobrepassada d'informació i estímuls i expectatives. No és que siguis controladora o rígida, sinó que és que intento prevenir situacions que puguin desencadenar en crisi i així les evito o gestiono abans. I no ets perfeccionista. M'esforço de més per evitar conflicte, per no cridar l'atenció i així que no descobreixin que en realitat sóc un alien. No ets poruga, sóc conscient del perill diari al qual m'exposo cada dia i després de tantes experiències negatives acumulades, òbviament que hi ha perill. I no és que no et deixis ajudar o que t'aïllis, és que mai ningú m'ha entès suficient com per poder-me ajudar. I fent tot això et trobes millor? No, el que passa és que és la manera de mantenir la família, la feina, el meu dia a dia amb una mica de normalitat i poder pagar tot el que he de pagar per sobreviure. Però trobar-me em trobo fatal. Sempre he tingut coses. Passa que, com que el metge em diu que són somatitzacions perquè tinc ansietat i sempre tindré ansietat, doncs també he assumit que sempre em trobaré fatal. Sempre que algú explica d'aquesta manera la somatització, m'ho imagino així com si fos un truc de màgia, on jo transformo l'ansietat, com una espècie de núvol, en un símptoma. És màgia. El sistema nerviós té l'objectiu de protegir-nos i per fer-ho el que fa és detectar quines situacions són perilloses o no ho són i fer que el cos actuï en conseqüència per tornar-se a posar fora de perill. Llavors, per explicar-ho, anem a posar un exemple. Imaginem que hi ha perill i farem servir el clàssic exemple de em persegueix un lleó. El sistema nerviós s'encarrega de detectar totes aquelles senyals que ens fan pensar que un lleó efectivament ens està perseguint i un cop detectada aquesta alerta s'activa un dels modes del sistema nerviós que seria el sistema nerviós simpàtic, que és el mode lligat a la resposta de lluita, fugida, paràlisi. I això activa o desactiva certs sistemes del cos per preparar-nos per a aquesta possible lluita, fugida o paràlisi. I alguns exemples seria, doncs, ja ho sabem, una major velocitat del batec del cor fa que la sang vagi cap a les extremitats per poder sortir corrent, es dilaten les pupil·les per veure millor el perill, però també d'altres que potser no coneixem tant, com que en el moment de fugir no necessitem fer la digestió perquè estem focalitzats en sobreviure, la digestió s'inhibeix, és a dir, s'inhibeixen aquests moviments intestinals o la secreció de sucs digestius, fins i tot la necessitat d'anar al lavabo, perquè no seria gaire evolutiu per part nostra que si ens persegueix un lleó haguem de fer una pausa al lavabo.
Així doncs, el cos prioritza aquelles accions, aquells estats que siguin prioritaris per la nostra supervivència i deixa de banda tots aquells que ara mateix no són imprescindibles. Què passa quan ja no em persegueix aquest lleó? Doncs que entro en el mode parasimpàtic, que vindria a ser el mode de descans, reparació i digestió. Perquè, efectivament, a part de que baixen les palpitacions, se normalitza la pressió sanguínia, doncs a més se'ns torna a activar la possibilitat de fer la digestió, la libido i altres processos que tornen a ser prioritaris ara que podem descansar, com per exemple també el reparar teixits, tornar a guanyar forces i energia per quan torni a venir el següent perill. I ara potser estàs pensant, i què passa si jo tinc perill tota l'estona? Si estic en perill tota l'estona vol dir que mai faré la digestió, però en canvi sí que fem la digestió igualment. La cosa és que no és que s'inhibeixi al 100%, només una miqueta, i sobretot si el perill és crònic, el cos s'adapta també a viure amb aquest perill crònic. Llavors el que passa és que acabem fent unes digestions una mica incompletes. Podem tenir estrenyiment o diarrea, ens pot faltar una mica de potència digestiva en general i per tant potser algunes coses que no s'acaben de digerir després generen més gasos o inflor. Llavors, en definitiva, el cos s'adapta a funcionar com pot, però no funcionarà al 100%. I una altra cosa que potser em podries dir és però a mi mai em persegueix un lleó. No et persegueix un lleó, però sí que tens altres perills en el teu dia a dia una mica menors, però que segueixen sent perillosos. I és que aquí entra un matís molt important. El perill no ha de ser objectivament perillós. Perquè el teu cos comenci una resposta de perill, hi ha d'haver percepció de perill. És a dir, si el teu sistema nerviós percep que podria estar en perill, comença la resposta de perill. I això podria ser en qualsevol situació. Per posar un exemple, davant d'un examen sempre hi ha els estudiants que han d'anar al lavabo, tenen palpitació, suor freda i ho passen fatal, i en canvi hi ha aquells estudiants que davant d'un examen ni s'immuten o com a molt estan un palet nerviosos. Una mateixa situació pot ser interpretada totalment diferent pel sistema nerviós d'una persona o d'una altra. I sí, efectivament, moltes persones neurodivergents o amb alta sensibilitat tenim un sistema nerviós que s'acosta més al del primer estudiant, el d'interpretar més situacions com a perilloses o com a potencialment perilloses. I això, entre altres coses, té a veure amb la manera com nosaltres processem el món. I és que fins ara hem estat parlant de que quan ja tenim una informació concreta generem una resposta, però és que el sistema nerviós també s'encarrega de rebre aquesta informació que ens servirà després per valorar quina resposta hem de fer. És a dir, primer de tot, entra la informació al cos, ja sigui informació sensorial, d'identificar quins canvis químics hi ha a nivell intern del nostre cos. Tot això es recull i va al sistema nerviós central, on es farà una primera priorització de si hi ha alguna informació que està sent molt important i després s'introduirà tota aquesta dimensió de quina experiència prèvia tinc, les meves creences, la meva personalitat, la meva persona, bàsicament, i d'allà es generarà la resposta informada de efectivament estic en perill o no estic en perill. El que dèiem, no? Segons la meva experiència prèvia, segons la meva personalitat, el mateix examen pot generar-me al final més o menys estrès. Doncs tornant al nostre cas, el nostre sistema nerviós de vegades ordena i prioritza una mica diferent aquesta informació. Llavors, per exemple, algunes dades sensorials passen a ser molt més rellevants que amb altres persones i per això ens poden molestar molt més alguns estímuls, per exemple, alguns sorolls forts, algunes llums fortes que havíem comentat abans al vídeo. I això, per buscar una metàfora, és com si el meu paisatge, que té diferents plans, de cop estigués tot en un mateix pla, no saps què és important del quadre, no saps on mirar i efectivament apareix més frustració, més saturació i no sabem què fer amb tanta informació. A més, com a altre factor, també hem dit que les persones neurodivergents tenim acumulades més males experiències prèvies, relacionades, per exemple, amb el rebuig. I això facilita que tinguem posada l'alarma constantment. La bona notícia, però, és que això és funcional. El que dèiem de que la digestió s'inhibeix quan hi ha perill no és que tingui mal a l'estómac, no és que tingui una lesió digestiva, és que la funció digestiva està disminuint segons el context. Per tant, canviant aquest context i canviant sobretot com interpreta el sistema nerviós d'aquest context, podrem disminuir l'activació del sistema nerviós simpàtic, el de lluita-fugida, i activar més el parasimpàtic, el de descans, digestió i reparació. I d'aquesta manera tornarà a activar-se millor la digestió. I saps què? Encara que no sabessis exactament aquesta informació, tu ja has intentat fer-ho. Te'n recordes d'ella? Planifiques, anticipes, busques la repetició i allò conegut, ets perfeccionista i és que en definitiva busques el control, perquè controlant intentes evitar el perill. Que jo no vull fluir. A mi m'agrada ser així. Sóc així perquè m'ajuda. I fent tot això et trobes millor? No, el que passa és que és la manera de mantenir una mica de normalitat, però trobar-me em trobo fatal. Què està fallant? Per què no baixa l'alarma si tinc més control?
I és que aquí entra un matís molt important. El perill no ha de ser objectivament perillós. Perquè el teu cos comenci una resposta de perill, hi ha d'haver percepció de perill. Percepció. A més, com a altre factor, també hem dit que les persones neurodivergents tenim acumulades més males experiències prèvies i això facilita que tinguem posada l'alarma constantment. Ja ho tinc. I si, en comptes de control, busquem seguretat? Què vols dir? Mira, ja veuràs. Hem vist que el control és una manera d'intentar compensar aquelles situacions que percebem com de perill o d'amenaça, no? Doncs la seguretat seria la capacitat de confiar en la meva pròpia capacitat d'adaptar-me quan vinguin aquestes situacions possiblement amenaçants. És a dir, el control es basa en la falta, amb el no tinc control sobre el que m'està passant, llavors intentaré controlar allò que sí que estigui a les meves mans. Mentre que la seguretat és al revés, és el no necessitar control. Si tinc seguretat, ja no és imprescindible intentar controlar-ho tot per poder-me sentir fora de perill. A més, amb el control, com que estic constantment pensant i anticipant aquests possibles perills, estic en alerta, encara més. Llavors és com un cicle viciós, perquè com més en alerta estic, més perills detecto. I com més perills detecto, més me n'adono de que no puc controlar tot el que passa i més intento controlar-ho, però me n'adono de que no puc controlar-ho. Llavors la sensació és de falta de control, per molt control que intenti aplicar. Mentre que amb la seguretat, com que ja no em cal estar tan hipervigilant, naturalment baixa la hipervigilància i em deixo l'espai a que igual certes situacions no siguin tan amenaçants. O com a mínim els dono el benefici del dubte, perquè, de totes maneres, ja me'n sortiré. Llavors, per saber en quin punt estàs, podríem aplicar la frase com de tinc el control o em sento segura. I això com ho aplico al meu problema digestiu? Ho veiem la setmana que ve.